però és que de veritat, creieu-me que estic flipant ara mateix. Mireu les vistes que tinc ara mateix. Bon dia, m'alegria des de l'aeroport de Sydney. Estic aquí per la direcció a Queenstown, que estaré durant 2 setmanetes recorrent-me tota l'illa del sud de Nova Zelanda. La veritat és que encara no tinc molt ben planificat tot el viatge que faré i el vol em surt d'aquí 2 hores. Però sí que de moment tinc agafades 2 nits allà a la ciutat de Queenstown, que avui quan arribi el que faré tindré una mica la idea de donar una volteta per la ciutat i veure tota aquella zona, i demà me'n vaig a Milford Sound. Milford Sound és una zona que diuen que és una passada. Ja tinc agafat la ruta, ja tinc agafat el trajecte i a veure què ens depara, però a partir d'aquí no tinc res planificat, però bueno, a mesura que vagi avançant tot ja ho aniré organitzant les nits, les excursions. Sí que tinc una idea del que vull realitzar, però encara no tinc res més agafat. Doncs després de 3 horetes de trajecte amb avió ja he arribat a Queenstown i res, porto que són les 3 ara mateix, he aterrat a la 1:30, entre que he agafat l'autobús que eren uns 20 minutets, arribes al hostel, m'he anat a comprar una mica de dinar perquè no havia menjat res encara des d'ahir i la veritat és que res, porto un quart d'hora i el lloc és una passada. Queenstown és increïble, és com el típic lloc així de muntanya, tipus Andorra, països nòrdics, però és que de veritat, creieu-me que estic flipant ara mateix. Mireu les vistes que tinc ara mateix. 1, 2, 3. Estic flipant, de veritat, us ho dic, estic flipant, m'està encantant el lloc, és una autèntica passada. I res, vaig a donar per aquí una volteta, que he vist que hi ha com uns jardinets pel voltant d'aquest llac i tot això, i a veure què tal és, però és que de veritat estic flipant. No em vull gravar molt perquè no he portat l'ordinador aquí, aleshores l'únic que he fet és comprar targetes de memòria per poder gravar tot durant 2 setmanes i la capacitat que tinc és la que tinc, o sigui, no tinc res més i vull dosificar molt tot el que gravo, però és que de veritat és que això és una autèntica passada, és una autèntica passada. Miris on miris el recorregut aquest que estic fent, és que de veritat, mireu les imatges. És el que us dic, que em vull dosificar molt perquè he d'aguantar aquests 14 dies que estaré a Nova Zelanda amb les targetes de memòria que tinc i tinc planificades ja. Demà tinc una excursió que crec que serà molt xula i més endavant també vull fer algunes coses i ho he de dosificar, però la veritat que és increïble. Ara no, perquè la neu està congelada, però jo només faig que pensar com ha de ser anar d'aquí a l'estiu i anar com d'un lloc a l'altre part de la muntanya, a l'altra part del llac, ha de ser increïble, perquè aquí, com és un llac, no t'has de preocupar absolutament de res, però ara l'aigua deu estar congelada.
dia amb alegria de nou, família. És el dia després de l'últim que heu vist. Ara estic... no sé on estic molt bé. He agafat un autobús a les 7:20 del matí perquè me'n vaig a veure Milford Sound. Milford Sound és com una zona que hi ha com una muntanya amb llac i tot, i des d'allà podrem veure, agafar un creuer per recórrer tot aquell tros, que crec que estarem allà unes 2 horetes, però bueno, hem fet una parada per agafar l'autobús i la veritat és que el paisatge és una passada, O sigui, ara el clima no és que sigui molt bo, perquè hi ha com molta boira, però la veritat és que el lloc és molt, molt guai, i sobretot els paisatges. Però res, és que el lloc ara mateix, perquè us feu una idea, mireu la boira que hi ha. Suposo que el llac des d'aquí ha de ser una passada, però és que ja us dic que és que no es veu absolutament res a distància. Suposo que des d'allà, com que estarem a més altura, a Milford Sound, espero que es vegi alguna millor, però des d'aquí la veritat és que mireu com és el paisatge darrere del llac. No hi ha absolutament res ara, i la rasca que fa és monumental. O sigui, avui quin dia és? Doncs mira, és 25 de juny, que clar, doncs des de Barcelona es veu tot com sorprenent, no? Aquest clima que fot una rasca. Ahir a la nit estàvem a 2 graus, aquest matí també quan m'he llevat estàvem a 1 grau, 2 graus més o menys, i ara estarem a uns 7 graus més, algo així, i espero que des d'allà dalt no faci tant de fred, però bueno, me'n vaig cap al bus, que si no se'm perdrà i em quedo aquí tirat i no tinc com tornar. Quina diferència de temps. Hem parat un moment per fer una parada tècnica, per estirar una mica les cames i veure les vistes des d'aquest lloc. Hem passat ja com tota l'alçada dels núvols que estàvem al lloc aquell, ostres, com es deia? No sé què. Bueno, us ho he deixat abans. I hem passat, com us dic, aquests núvols, i la veritat és que hem parat a aquest lloc per veure les vistes, i és que és una passada, O sigui, les muntanyes i tot. Prepareu-vos perquè flipareu. 1, 2, 3. La veritat que és que només porto 2 dies aquí a Nova Zelanda i us ho prometo, que estic al·lucinant. Era un somni que volia fer sí o sí des de sempre, i de veritat que us prometo que de moment no està decepcionant per res. Hem sortit del bus perquè l'he agafat a les 7:20 del matí i és la 1:05, i hi ha hagut un moment que cada 2 per 3 anàvem fent paradetes, que sí, que era molt guai i tot, però ostres, tu, ja tenia ganes de que arrenquéssim i poder arribar aquí finalment a Milford Sound. És la veritat que és increïble, A més, he tingut una sort brutal amb el temps, perquè és que, ja us dic, quan hem fet la primera parada que us he ensenyat, doncs tot, no? Aquell llac que hi havia i tal, feia un dia horrible i estàvem, jo crec, més o menys a l'alçada dels núvols, però ara jo crec que, no sé si és que estem per sobre o alguna cosa, però us prometo que el lloc és que és una autèntica passada.
ara aquí, res, en 5 minutets hem d'agafar un ferri que recorrerem tot aquest recorregut fins per dins les muntanyes i tot, i ens han dit que fins i tot potser podem veure algun de dofins, a veure si tenim sort i els podem veure. Look, I do apologise about it, but you're an excellent young lady. Quina autèntica passada és aquest lloc, Milford Sound 100% recomanable. Una vegada a la vostra vida ho heu de fer sí o sí, o sigui, dels llocs més macos que jo he vist en ma vida. Agafes el ferri, llavors fas tot aquest recorregut pel mar, entre les muntanyes i tot, i arribes al final fins que arribes a l'oceà, llavors ja dona la volta i va per l'altra part de les muntanyes, però brutal, brutal. Hem vist dofins, però no els hem pogut gravar perquè eren petitons i no es veien molt bé, però s'han vist, hem vist foques, i el de les cascades és una passada, està ple de cascades per tot arreu, però l'organització i tot és brutal, de veritat. Ho heu de fer sí o sí en la vostra vida, m'ha encantat. No sé com dir-ho més, però és que ho he trobat increïble, Espero que les imatges suposo que s'hauran vist bé, perquè és que era de lo millor, però res. Jo ara vaig ràpid cap a l'autobús perquè crec que surten 10-15 minutets més o menys i encara no he dinat. Em vull menjar l'entrepà que m'he preparat. I res, ara ens queden unes 4 hores i mitja per tornar fins a Queenstown, perquè sí que, com us deia abans d'anada, hem fet algunes paradetes i crec que ara ja el tio espero que vagi a Pinyon, i així sobre les 7:45, les 8, estem a casa, al hostel. Però bueno, nois, no us gravo més, perquè jo crec que ja no gravaré res més. Espero que hagueu gaudit molt, però molt, com he fet jo aquest vídeo, i ens veiem en els propers vídeos, que segur que hi ha una cosa que serà molt, molt, molt guapa. Ens veiem en els propers vídeos, que sigueu molt, però que molt feliços.